Hola, míster, què tal? Com estem? Molt bé. Gràcies per haver vingut. Bueno, estem en primera regional. Pues sí, ja estem en primera. Complim l'objectiu, va ser una gran alegria per tots, disfrutarem tots de la temporada, va eixir tot molt bé, i ara pues, comencem en primera regional, que és la categoria de l'inferior tota la vida, i amb molta il·lusió en la base de l'equip, en incorporacions noves, quasi totes del poble. Vale, pues de la categoria esperem que el canvi, des de luego, de la primera a segona se nota, és important, però tenim una plantilla que, a pesar de ser jove, penso que suficientment competitiva com per donar el nivell enguany. Ara, ha de ser conscient de que venim de segon regional, de que tot no va ser tan bonico, o va ser tot més difícil, ojalà fos tot tan bonico, però partit a partit i a pelear-lo i a veure com se desarrolla la temporada. Pues sí, jo penso que la Lliga va ser molt disputada, tots els equips tenen bons equips, tenen bons jugadors, i penso que tots els partits van ser molt disputats i hem d'afrontar cada partit com si fos una final, i moltes vegades va dependre de l'equip que estigui més acertat i aquest dia estigui més inspirat cada porteria i se pot endur els 3 punts. Per tant, no n'hi ha que encantar-se i pelear tots els partits del primer minut fins a l'últim, perquè les diferències van a ser escasses d'estar dalt o d'estar baix, i n'hi ha que ser realista i ficar-se les piles. S'ha buscat el que s'ha mantès, evidentment, perquè és un grup que jo ja vaig juntar la temporada passada, és un grup que jo confio, de gent que jo conec, sé que encara pot donar molt més de lo que ha donat, i pense que pot rendir en primera regional exactament igual o millor que en segon, per l'experiència que ha acumulat. El que ha incorporat a l'equip, gent del poble que estava fora, i pense que, a part de ser gent del poble, gent que també ha experimentat i que ens va donar un vot de qualitat a l'equip perquè siga més competitiu si cap encara en aquesta nova temporada. A l'aficionat el que li diria és, com ha vist que ha respost en el tema de passes, que per lo vist ja el rècord l'han superat la temporada passada, el primer partit de casa ja n'hi ha prou gent i esperem que encara n'hi hagi més, pues això, que apoya l'equip i que al fi i al cap el que venim així és a disfrutar del futbol. Si algo ens uneix, jugadors i l'afició, és que ens agrada el futbol. Entonces, que vinga a animar l'equip i això, ojalà ens enduguem més alegries que penes, i l'equip intentarà donar el màxim perquè la gent vinga a passar un bon rato de futbol. Pues del Silla, evidentment, és un equip que ve de categoria superior i és un poble i un club que té la seva història, i evidentment és un equip batint en la categoria que és segur, i de luego un rival difícil, com n'hi haurà molts. Entonces espero que va ser un partit molt disputat, però pense que és això, si l'equip està al 100%, pense que podem pelear el partit de tu a tu, sabent que tenen jugadors de qualitat. Simplement volia dir a l'afició que espera el dissabte a les 4:30 en el partit contra el Silla i que dona el 100%, perquè l'equip estic segur que ho donarà. El jugador ho agraeix. Bueno, moltes gràcies, míster. Ale Rayaets, no? Ale Rayaets. Per cert, lo de Bruno, que és cantant, això és de veres? Jo crec que sí, tindrà que fer alguna actuació.